Hem fet com uns clauers amb les tapes del vi i uns altres clauers amb la impressora 3D que tenim a l'escola. El nostre projecte era plantar uns girassols per vendre'ls i fer una recaudació benèfica. Perquè volíem ajudar també els afectats de la gana. Tothom hem col·laborat i hem fet més amistats i hem creat una bona relació en el grup. Per mi el gran què de les cooperatives escolars és que poden aportar un canvi d'òptica, no? Un canvi de perspectiva on mostri que hi ha formes diferents d'organitzar-se, formes més justes i més democràtiques. És molt guai perquè cadascú té el seu paper dins de la cooperativa i ningú està per damunt de l'altre. No hi ha ningú cap, no hi ha ningú que mana i doncs són tot persones que tots tenen el mateix rang, doncs és diferent. Aprenen a autogestionar-se i si tenen una necessitat que la puguin resoldre ells mateixos i que vegin el poder que tenen sempre que hi hagi una organització de treball darrere. S'ha costat bastant, però al final ho hem aconseguit.